Guayaquil presenta el projecte Casals en xarxa, una producció de Els Tres Casals de l'Equador. Avui amb el programa Qui som? Retransmet Radio Amèrica Barcelona. Bon dia, bon vespre, bona tarda, bon matí. Avui estem molt contents de tornar a tenir un Qui som amb un casal, el casal de Brussel·les, que a més és un casal històric i tindrem una representació impressionant. Perquè tenim el president actual, tres presidentes anteriors i la vicepresidenta. Llavors, realment, és de luxe totalment aquest Qui som d'avui i estem molt honrats i molt agraïts. Llavors ja sabeu que aquest programa el transmetem per les xarxes dels casals de Quito, de Guayaquil, de Paranà i tots els que vulgueu, ni més, i també per la Ràdio Amèrica Barcelona, que forma part també d'aquest projecte, de fet, de casals en xarxa, de fer xarxa, sinergia entre tots. Mercè, molt honrats, eh? Molt contents d'un casal així avui. Sí. I tant, Cristian. Perquè avui tenim la possibilitat de conèixer un casal amb més de 90 anys d'història, actiu i que sempre ha sabut adaptar-se a les noves circumstàncies i a l'actualitat, que no és gaire poc, oi? El Casal Català de Brussel·les. El nucli fundador del qual, el 1930, va tenir l'honor de comptar amb dos il·lustres i honorables catalans, com Francesc Macià i Ventura Gassol. I avui, com tu deies, tenim amb nosaltres a persones estimades, com l'Helena San José, la Roser Maresma, l'Eva Mas, i l'actual president, en Llorenç Navarro. I estem àvids d'escoltar les explicacions. I ja no diguem més. Sigueu molt benvingudes, Helena, Roseva, i molt benvingut, Llorenç. Vosaltres mateixos, sisplau. Moltes gràcies, Mercè. Estem molt contents d'estar aquí amb vosaltres avui, que ens hagueu demanat que participem del punt de trobada. Perquè a més això del Casals en xarxa és fantàstic, ens agrada molt, ens cau una mica tard a Europa, però ens agrada molt en realitat i sempre és com una referència, eh? Nosaltres en parlem, que ho sapigueu, que sempre parlem de vosaltres com a referència, feu unes coses precioses i amb unes produccions meravelloses. I us donem les gràcies per haver-nos convidat. Jo, molt ràpidament, intentarem ser breus i que vosaltres pugueu fer les preguntes, els que ens estiguin veient o qui ens estigui seguint, pugueu participar. I jo començaré jo, faré una petita presentació molt curta sobre la història del casal, que 90 anys, com comprendreu, no es poden resumir en gaires minuts, o sigui que seré molt escueta. Això sí, podeu comprar el llibre del casal, que ja començo fent publicitat. Podeu comprar el llibre del casal, que és un llibre que vam fer amb Terra d'Ateneus, una beca que es diu Terra d'Ateneus, que ells estan oberts, si la voleu concursar, estan oberts a que sigui també a l'exterior. Era una beca que només estava a l'interior, però l'IRMO i la Federació d'Ateneus donen aquestes beques, per tant, també per fer història, no? per recopilar la història, i crec que és molt interessant. Ja. I no m'allargo més per aquí, però tenim aquest llibre de l'editorial Afers, que el podeu comprar a la seva web. Llavors, molt ràpidament, com tu apuntaves, Mercè, el nostre casal, com tants d'altres al món, en el fons és fruit d'un exili, no? Un exili més, que ja no sabem quants en portem, com aquell qui diu, malauradament. I això passa al 1930. No són ells qui funden el casal, perquè no són Ventura Gassol i no és Macià qui funda el casal, però, com bé has dit, estaven al Pinyol o estaven impulsant, no? Estaven allà, diguéssim que és el seu entorn qui funda aquest casal. I a partir d'aquí, doncs, això comença a rodar, passa un 6 de desembre, és a dir, fa molt poquet, hem fet el 91, i això doncs, comença a tirar com
com bé diem, també un altre gran moment d'exilis, me'n vaig molt més lluny, però és, bueno, una mica més tard, és amb l'arribada de Franco, amb la dictadura, uns anys més tard, i aquí doncs arriba el general Escofet, que era ministre de la República Espanyola, o arriba l'il·lustre príncep dels poetes, Josep Carner, que és un dels nostres socis més il·lustres del casal, perquè més tenim prova de la seva butlleta d'inscripció, no? I això és com un honor molt gran. I així successivament al llarg dels anys, amb ells tenien una modalitat més casolana, perquè ens entenguem, és a dir, per exemple, un gran centre va ser la botiga del general Escofet, un gran centre del casal, que tenia una botiga a prop de la Gran Plaça, i allà doncs, els catalans de Brussel·les s'hi trobaven, no? I ja ens acostem més cap aquí, deixaré que li passaré la paraula a l'Helena, perquè ella una mica encara és la nostra connexió també amb tot això, no? Encara hi havia fins no fa gaire en Jaume Socios, que es va morir fa un parell d'anys, si no m'equivoco, que ell encara havia conegut el general Escofet. Vull dir que una mica el fil de la història l'hem intentat anar guardant, no? Perquè evidentment és molt important per nosaltres, i parla molt, que això ho diem moltes vegades, que parla molt també de Catalunya, no? De l'interior, en realitat. Vull dir, tota aquesta història que tenim a l'exterior, que la tenim tots, que la compartim, parla molt de què estava passant a l'interior, en realitat, no? I això, doncs, evidentment, i a dia d'avui doncs, encara és així, si Brussel·les és un centre neuràlgic, com sabeu, malauradament, també de l'exili, novament, no és res estrany, eh? Ja, per desgràcia. No m'allargo més, Helena, tot teu. L'Helena va ser presidenta fa uns quants anys. No, mira, el coronel Escofet jo el vaig conèixer encara. Ah, mira, veus? Fins i tot en aquell moment fèiem moltes coses, activitats a cases particulars. Una vegada es va organitzar una xocolatada a casa meva i el coronel va venir. O sigui, que tinc fotos a casa meva amb el coronel. Sí. Un altre soci molt interessant va ser el pintor Joan Martí. El pintor Joan Martí, el Recensi, era un senyor molt extravagant, molt així, però tenia una pintura molt, molt cridanera. A mi m'agradava, però clar, difícil de col·locar a la teva sala d'estar, no? Però bé, sí, no, però m'agradava molt. I també era un senyor molt simpàtic i molt conegut, per un dia fins i tot havíem estrenat el cine amb el meu home i ens vam passar un curt amb el Joan Martí. Fet tota una història, com que el tenia en nòmina, on va dir, on direm així, l'Ici Braxó de la galeria Ici Braxó, a la galeria a l'Avinguda Lluïsa. Ell feia molt per promocionar aquest pintor, que també li interessava, no? Perquè era ell el que coneixia totes les exposicions. I hem anat tenint socis així més interessants, però bueno, com a socis ja no recordo dels importants així. Molta gent, quan va venir la democràcia, que diuen, vale, corremos un tupido velo. D'acord. Quan es va morir Franco, que tot... Això és més precís. Va haver un gran canvi en el casal, perquè va començar a venir molta gent per les comunitats i tal, i clar, molts dels que venien, que eren refugiats, se'n tornaven cap allà. I aquí venien molta gent nova. I els que es van quedar aquí, que ja tenien més edat, ja els costava més adaptar-se a aquest nou casal. O sigui que jo, com que soc molt camaleó, em vaig anar adaptant a tot el que és. Com era el casal teu, Helena, el casal quan tu eres la presidenta, Helena? Quan jo era la presidenta.
pues, quan jo era la presidenta, tot just anava una miqueta millor. Havia passat un moment, em van demanar de fer de pont i vaig fer de pont, però ja els hi vaig dir que no, que molt pont, el del riu Quai m'era molt llarg ja. És a dir, un pont normalet, no? I després el casal va agafar una altra expansió d'altre cop, amb en Gambús, que el cel sigui, i després amb el Manel Camós, i ja es va anar enrotllant tot d'una altra manera. I ja era més el casal que coneixem ara. Sí. Bueno, l'Eva potser ens pot explicar. Sí, jo us comentaré una mica el casal que tenim ara, però que també és un casal que està viu, evolucionant cada minut, perquè, de fet, bueno, després el Llorenç us explicarà com ens hem adaptat a les situacions que vivim ara, no? Però quan vam arribar a la Roser i jo aquí el 2015, ens vam trobar un casal que venia d'aquesta evolució que parlava l'Helena i que d'alguna manera doncs havia de començar a fer altres coses perquè hi havia uns socis nous. Brussel·les és una ciutat on hi ha molta gent de pas per molts motius, per estudis, per feines, i això ens permet fer moltes activitats perquè tenim molt, entre cometes, públic interessat, però diguem que no és el perfil de la gent que poder estava aquí als anys 70, que no es movia de Bèlgica. És gent que al cap de setmana agafen un avió i se'n van a Barcelona, és Sant Jordi i se'n van a Barcelona. I clar, nosaltres havíem de conjugar una mica tot això. I van començar, sempre tenim uns, com diem, unes activitats fixes que són un èxit assegurat i que les tenim programades tot l'any, tots els anys, que és la calçotada, Sant Jordi, Sant Joan, tot això funciona molt bé. I tenim un esplai pels nens fantàstic, també és un grup d'esplai, jo crec que dels poquets, no?, que són estables i... Europa sí, almenys. Sí. Perquè és per això, per aquesta afluència que tenim, és una sort en aquest sentit, no? Però a la vegada també tenim molta gent jove que demanda altres coses i que a la calçotada no li interessa, per dir alguna cosa, no? Amb això, els últims anys, el que deia la Roser, que hem tingut també moviment a causa de la situació interior, també la política ens acaba influint, evidentment, i doncs ha hagut un moviment enorme de propostes de tota mena, de música, de teatre, de presentacions de llibres, etc., que ens ha permès, doncs, ens pensàvem ben bé que estàvem gestionant no sé quina mena de societat de cultura, perquè era impressionant el que es podia arribar a organitzar aquí des de l'any 17 fins ben bé al començament de la història del Covid. O sigui, impressionant. Una feinada, ens faltaven mans, molta imaginació, i la veritat és que vam passar de ser un casal d'això, de la calçotada casolà, no? Doncs una mica d'atrevir-nos amb, no tant com vosaltres, però amb les noves tecnologies, a fer conferències de temes que podien interessar i difondre'ls en xarxa amb algun altre casal que havíem fet alguna conferència, bueno, coses així, molt, amb mitjans molt precaris, però amb molta il·lusió, i que no... El que a vegades ens han dit és que com ens atrevim, però és que és aquesta la cosa, que no ens ho pensem massa. És allò de dir, ho podem fer, ho podem fer, vinga, va. I així anem avançant. I bueno, i ara ja l'última us l'explicarà en Llorenç, perquè estem sempre, ens vam inventar ja, per acabar de fer-ho maco, una trobada virtual, i això ja ho explicarà ell, perquè sí. va ser... Sí, perquè vam anar d'un agitament brutal d'activitats, no?, que vingués la Covid, no? Sí, ens vam quedar tots aturats, i ens feia molta por, no sé a vosaltres si us ha passat, doncs perdre el contacte amb la gent, perquè realment no sabíem com s'adaptaria a fer coses que podies proposar, però que evidentment no tenen res a veure amb el que fèiem abans. Això és un... I ara ens estem plantejant al contrari, que hi ha altres coses que poder les hem de passar mentalment a fer-les de manera virtual, perquè a la gent ja li convenen, no? De fet, tenim...
el grup que fa ioga, que directament ja ha passat a ser virtual perquè a ningú li interessa desplaçar-se per anar a fer aquesta activitat, per exemple. I bueno, ja es veurà, no, el que dona de si. Deixo parlar en Llorenç perquè si no... No, sí, a mi em sembla molt bé, eh? Si parles tu, a més ho estàs dient superbé, així que... No, però sí que és veritat, el que heu estat comentant, que vam anar agafant embranzida i de sobte ens vam adonar que estàvem portant oques grasses i que estàvem fent concerts guapíssims i nostres i activitats que, vaja, eren sorprenents, no? I després va venir la pandèmia. A mi em sembla que això també va... O sigui, la pandèmia, juntament amb què coincidia amb el nostre 90 aniversari, a nosaltres ens va rebotar molt, val? Perquè si anàvem amb molta canya i arriba la pandèmia, i com que no ho podem fer, no? Aleshores, teníem dues opcions, no? Davant de la pandèmia, podíem fer servir la pandèmia com una excusa per no fer coses, o podíem intentar superar les dificultats i buscar altres maneres de continuar fent coses, no? Sobretot perquè era el 90 aniversari. Teníem un programa planíssim d'activitats. Vam començar amb un concert de música clàssica al Beaux-Arts, que és una de les coses més grans que hem muntat i va sortir molt bé. I després, clar, això va ser el febrer de 2020, després va començar la pandèmia, vam haver de deixar caure moltes activitats, però també vam dir, mirem de reinventar-nos, no? Quan va haver confinament, doncs la nostra coordinadora, la Sílvia Ruiz, per exemple, muntava uns butlletins brutals amb activitats que es podien fer durant la pandèmia. Això, hi ha hagut molts casals que ho van fer servir com a referència, no? Perquè la gent no sabia què fer a casa, com ocupar els nens, i va ser una aportació molt, molt important. Després hi ha el que deia l'Eva també, la trobada de casals, que va ser coincidint, de fet, amb els 90 anys de la Fundació, el 6 de desembre. Nosaltres vam muntar 4, 5, 6 de desembre a la trobada virtual. Gairebé la majoria dels casals europeus es mostraven com a mínim reticents. Diuen, no, potser millor, deixem-ho... no ho fem, però després tothom va sortir supercontent, perquè ens hi vam posar en cos i ànima, ho vam preparar, fins i tot vam aconseguir amb una cata de cerveses i xocolata i formatge i tot això, vam aconseguir aquella connexió que normalment només s'aconsegueix quan hi ha una trobada presencial, i penso que, vaja, vam obrir, o sigui, aquesta pandèmia ens ha obert noves portes, no? Això del ioga que comentava l'Eva, és una mostra, però una altra mostra, per exemple, és que d'ençà que vam dir, doncs, hem de treballar en mòduls virtuals, doncs ara tenim un curs d'occità aranès que no hauríem tingut, perquè la professora és de la Vall d'Aran, però ara mateix està vivint a Barcelona, però vam dir, doncs, si ho hem de fer en virtual, doncs, per què no? No fa falta tenir un professor aquí. I els alumnes, hi ha un alumne que es connecta des de Minnesota, des dels Estats Units. Així que és molt interessant. Jo havia preparat unes quantes fotos que no pretenen ser exhaustives. No sé si ho puc compartir. A veure... Mostra... A veure si me'n surto, perquè... Presentació de positives. Bé, és només unes quantes fotografies perquè veieu coses que hem anat fent, no? Nosaltres ens adaptem a la nostra situació local... quan ens podem veure, aprofitant, per exemple, que ens podem veure a l'exterior, que les restriccions són menors quan ens trobem a l'exterior, continuem fent coses com, per exemple, la trobada, l'homenatge davant del Mannequin Peace l'11 de setembre vestit de rabadà, de pastor català. També aprofitem el Mannequin Peace per reunir-nos per commemorar el 20 de maig, que és la primera Champions que va guanyar el Barça. Doncs mirem de celebrar-ho cada any també. Altres coses que vam fer coincidint amb els 90 anys del casal va ser la presentació del llibre de què ens parlava la Roser abans, que ens va preparar l'historiador Jordi Boigues Mainegre, i aquí en teniu la portada, i quan es va fer la presentació, amb distanciament, tot plegat, es van reunir 5 presidents i vam aprofitar per fer aquesta fotografia, no?, dels 5 presidents. Després, què més? Això va ser
la trobada de casals europeus de 2020, com veieu, hi havia com dues o tres pantalles, hi havia molta gent connectada, i va haver convidats d'excepció, va haver uns seminaris que ens van semblar molt, molt interessants. Després, la calçotada, aquí tenim un abans i un després. Quan hem pogut fer la calçotada presencial, hem omplert una sala parroquial que tenim al costat del nostre local. Això és el que ens agrada, els merders, embrutar-nos els dits. Però quan no hem pogut fer-ho, doncs, per exemple, l'any passat vam fer uns lots de calçots que la gent venia a buscar i es feia les calçotades i la fèiem el mateix dia o el mateix cap de setmana i després intercanviàvem fotografies i fins i tot vam fer un concurs a veure qui la feia més grossa. I, de fet, va ser la vegada que vam encomanar més calçots. Em sembla que vam arribar a 4.500 calçots. Oh. Va anar molt bé i la gent va aconseguir... A mi em sembla, personalment, que va ser un moment que a la gent també li feia falta, no? una mica de sarau i malgrat la pandèmia i el confinament, doncs poder celebrar encara una calçotada. Això, per exemple, això també va tenir molt d'èxit, Sant Joan 2021, perquè va ser la primera activitat que vam poder fer després de restriccions força severes i la gent tenia moltes ganes de venir. I vam estar tota l'estona fora. Tota l'estona, ja teníem habilitat l'interior també, però vam estar tota l'estona fora, la gent xerrant, amb una foguera, hi va haver focs artificials. El paio calp aquest va fer un cremat que va sortir... Però bé, la gent no es va queixar gaire i va anar molt bé. La veritat és que ens ho vam passar molt i molt bé. I una de les noves activitats que hem fet per també captar jovent, gent que està de pas, gent que potser no s'implicarà amb altres activitats, és això del Catalan After Work Drink, que és la copeta després de la feina. Hi ha molts becaris, hi ha gent que passa, hi ha estudiants que doncs se'n van a fer una cerveseta un cop cada mes. Ho fem, em sembla, si no m'equivoco, el tercer dijous de cada mes. Sí. I la gent, doncs, mira, a la fotografia hi ha la vicepresidenta, la Rosa Maresma, expresidenta, però també hi ha, per exemple, a la part inferior dreta de la pantalla, hi ha alumnes de català. Em sembla que és la classe d'alumnes de català que venen i aprofiten per aplicar el que estan aprenent als cursos de català, no? Mm. Això és molt interessant. Després tenim el grup excursionista, també activitats a l'exterior. Moments de pandèmia, però ens deixen sortir a passejar, doncs fem excursions. I aquesta última de l'esquerra va ser aquest diumenge passat. Ens ho vam passar molt bé i vam acabar una mica enfangats, però molt feliços tots. I després, altres coses que fem, mirem de fer també de pont per organitzar aquí a Brussel·les la Setmana de Sant Jordi, però no la fem sols. Ens coordinem amb la delegació del Govern de la Generalitat de Catalunya, amb la Generalitat del País Valencià i amb Balears. I aquest any amb Andorra també. És a dir, que mirem de fer coses que ens uneixen i organitzem, vestim un programa d'activitats que donen molt de color a aquesta tradició que ens uneix, no? Com és Sant Jordi. I això és una paradeta que muntem davant d'una llibreria o una llibreria espanyola on també posen un recull de llibres en català per Sant Jordi i aquí donem punts de llibre i roses. I això ho fem tradicionalment i la gent ho sap i bé. Una altra activitat que fem i que és una miqueta marca Casal Català de Brussel·les és el debat electoral. Quan hi ha eleccions sempre intentem fer debats electorals. Normalment eren presencials, però amb la pandèmia vam fer un debat electoral virtual que va ser superinteressant. Teníem, em sembla que era la delegada, o sigui, la corresponsal de l'Agència Catalana de Notícies, si no m'equivoco, no? Roser? Que era la Natàlia Segura. Sí. Això, la Natàlia Segura, que va moderar fantàsticament el debat i ens van dir que havia estat més interessant que hem dit altres. Però jo m'ho vaig passar molt bé. Va ser molt interessant. I després, altres coses que ens hem hagut d'adaptar. Per exemple, la festa del tió telemàtica, la volíem fer presencial, al final vam haver-ho de canviar,
però la gent s'ho va passar molt bé i fins i tot vam aconseguir fer la quina tradicional, ens ho vam passar molt bé, la veritat. I ara, per exemple, tenim un grup de lectura, tenim el grup de lectura d'adults, però hi va haver un noi, el Nil Massart, que està a la part superior esquerra, amb la seva mare, que va dir, escolta, jo també vull fer un grup de lectura per joves. I, doncs vinga, com que també escoltem els socis i sempre diem que si volen organitzar alguna cosa que estem aquí per ajudar, que no som només nosaltres qui hem d'anar estirant del carro, sinó que estem per potenciar, no?, possibles iniciatives que sorgeixin, doncs ara tenim un club de lectura juvenil. I a la dreta doncs, hi ha l'esplai, que quan es pot, es reuneixen presencialment, això és el nostre local, i quan hi ha més restriccions, doncs busquem un espai més gran o l'exterior. I classes de pilates i ioga, quan es podien fer presencials, i també hi havia una classe, em sembla que era els dissabtes pel matí, per la canalla. Vaig acabant, eh? El sopar tallers, per exemple, això és una cosa que també organitzem nosaltres abans... Com es deia el diputat? Jordi Sebastià. Jordi Sebastià, sí. De Compromís, que estava aquí, però després va perdre l'escó i vam dir, doncs ho agafem nosaltres, perquè també és la nostra cultura i la veritat és que té molt d'èxit i ens ho passem molt bé preparant-ho, tot i que de vegades hi ha una mica de perdis, també. Però bé... I d'aquí tenim l'homenatge al Marquès de Rubí, que és una iniciativa que em sembla que ja van començar fa uns quants anys. No, és el segon any. Però a mi em sembla que ja havia estat iniciativa de... No sé si va ser el Toni... Sí, exacte. Antoni Vicenç del 2005, quan que feia 300 anys, va organitzar un acte de commemoració. Per situar-nos molt ràpid, Marquès de Rubí és dels últims combatents de la guerra de successió, és a dir, la guerra del 1714 no acaba el 1714, acaba més tard, però quan cau Mallorca és l'11 de juliol, si no m'equivoco, del 1715, un any més tard. I aquest Marquès de Rubí, per 50.000 intríncolis, acaba enterrat, que, o sigui, el Marquès de Rubí està defensant el baluart de Mallorca i acaba enterrat en vers. I llavors hi va haver-hi aquest homenatge fa uns quants anys i ara el que sí que fem cada any és l'11 de setembre, el celebrem allà. Exacte, perquè per nosaltres això també tot està interrelacionat, no? És quan els països catalans van anar caient un a un i la caiguda de Mallorca doncs, va ser el final. Va començar el País Valencià, després va caure Catalunya, el Principat, i després va caure Mallorca. I aquí doncs, també la volia posar aquesta, perquè va ser el taller de panellets que ens va fer l'Helena, aquesta última castanyada del 2021, i tothom al voltant, escoltant i veient com es feien uns panellets boníssims que ens va fer l'Helena. I acabo amb el mercat de Nadal. Sempre fem una miqueta de mercat de Nadal. Aquest any no ha pogut ser el mercat de Nadal físic. Hem mantingut el mercat de Nadal virtual. La gent podia fer comandes i passar-les a buscar al local. Però bé, les melmelades de l'Helena van molt buscades i s'acaben molt ràpidament. Doncs és això. Això és tot. Moltíssimes gràcies. I com veieu, doncs sempre hi ha manera de tirar endavant i continuar treballant. Mercè, tu, jo estic d'acord amb el Robert, eh? És impressionant, eh? Boníssim. D'aplaudir-vos perquè... Escolteu, em deixeu encara afegir una cosa. I diu, això és tot. Quan l'Eva i en Llorenç parlaven, jo recordo un acte que crec que és dels més sonats que hem fet, que inclús en Xavi Coral, que en aquell moment era corresponsal, ens van dir, esteu bojos, que va ser amb l'acte de commemoració de la mort d'en Carner. Sí, aquest va ser el més sonat que hem fet perquè hi havia producció, teníem... O sigui, jo estava a casa meva amb aquest mateix ordinador, que no sé com va donar pat d'ací, pobre ordinador, jo crec que encara pateix, i llavors ells, a tota la resta del casal, hi havia 6 o 7 punts a l'exterior, a totes les cases on havia viscut en Carner, i anàvem connectant, com si fóssim TV3, connectant en directe, i cadascú tenia un poema de Carner i llegia a la porta, no? I entremig doncs, explicàvem una mica la història d'en Carner. Això ho tenia guardat, veritat? Això està en el canal de YouTube. Sí.
amb més de 2.000 visites. El so, ens heu de perdonar per això, pel so, perquè era el primer cop que ho fèiem, i, bueno, però es va seguint, i vull reivindicar que crec que va ser de l'acte de commemoració, com aquell que diu oficial, perquè la Generalitat de Catalunya, per desgràcia, només vam fer un fil de tuit, que ja entenc amb la pandèmia, però vam fer un fil, no?, com a commemoració, i en canvi aquí vam fer... Jo crec que també per això tanta gent se va connectar, perquè era com el que hi havia en aquell moment. I allò, jo crec que va ser, no sé si esteu d'acord, però del tema de les connexions ha sigut del més sonat que hem fet. Sí, perquè a més va ser molt genuí i va ser una primera vegada, allò que diem, no? Sí, la gent no ens havia vist encara amb el mitjà audiovisual, diguem-ne, i ho van disfrutar moltíssim, perquè a més ens van veure de tot arreu, no només de Brussel·les. I... Sí, sí. Si no recordo malament, era un horari de feina, inclús. O sigui, sí, era com a les 12 del migdia. Sí. Molt bo. No, malgrat les dificultats, vam acabar eufòrics. O sigui, vam penjar i estàvem eufòrics i vam dir, ens ha agradat molt, ens ho hem passat molt bé i n'hem de fer més de directes. La culpa és de la Roser. Sí, ella ens engresca. Aquí també s'han de dir els culpables. No, però no em dieu mai que no, però també Llorenç... Costa molt poc. Penso que no és culpable ningú, Jo crec que tots ens apuntem ràpid, però després... No, però el que sí que és molt important, i això ho hem aconseguit, és que som una mica intergeneracionals, val? Perquè per un costat tenim l'Helena, que té un perfil, una experiència i ens aporta unes coses, i per l'altra tenim la Roser i altra gent més jove, que, clar, ens fan descobrir coses, eines, que a nosaltres, jo personalment no el conec o habitualment no utilitzo, no? I això és ens enriqueix moltíssim, moltíssim. Sí. He d'afegir dins de l'equip de persones amb més experiència, també caldria parlar de Miquel Vilà, que ha deixat el consell aquest any per motius personals, però ha estat al peu del canó molt de temps i també té una certa edat. De fet, va ser ell qui va fundar fa 30 anys la penya barcelonista, que encara funciona. Ja no la presideix ell, però la va impulsar durant molts anys, no? Així que també... Ens vam animar tant que vam acabar recitant poemes per tot Bèlgica, també. Ja aneu mirant el nostre canal de YouTube, però veig que ja hi ha preguntes. Boníssim. El Patrick. A veure, Patrick. Que estrany, el primer, el Patrick. Sí. Molt bé, avui has tornat al primer lloc. Sí. Esteu en una ciutat... globalment una regió molt particular, perquè Brussel·les, ciutat i la seva regió és majoritàriament francòfona, però enclavada en un territori neerlandòfon. De fet, Salvat, en fet de tenir la seva pròpia regió administrativa, és també la capital i la comunitat neerlandòfona de Bèlgica. Com és això de viure en una ciutat que és una enclava lingüística? I que Salvat, si aneu als famosos municipis amb facilitats lingüístiques, travesseu la frontera de la regió i canvieu de regió lingüística. Qui vol contestar? Però jo una pregunta per mi és superinteressant, perquè veus una manera de, si quan estàs a Catalunya, que sembla que no, el català, el castellà, sempre és com una lluita, no? I al final, i en canvi aquí, tothom conviu i com aquell qui diu... No. No diré que no passa res, perquè no seria del tot veritat que no passa res, però... Exacte, hi ha un matís, Hi ha matisos, però en general, és a dir, jo la soltura... Els belgues, per lo bo i per lo dolent, són molt fets i deixats d'estar, perquè també té la seva cosa dolenta. Però, bueno, hi ha una cosa molt enriquidora i molt dolça de no estar enfadat amb les llengües, no? I que al final aquí acabes veient que, bueno, sí que hi ha unes certes lleis, sí que n'hi ha uns que estan més enfadats que uns altres, però no és tan bèstia, no? És a dir, jo no he obert mai un TikTok d'un belga francòfon que estigui amb un comentari d'un belga flamenc que l'estigués insultant, no? Vull dir, al final
tot això està molt més baixat de to, sí que tots es protegeixen molt i se'ls protegeixen amb ungles i dents i tal, vull dir, ara l'Eva segurament farà el seu matís, que jo crec que és important, però jo la primera sensació em va semblar super enriquidora i super, super bonic, en el millor sentit de la paraula. Jo vull dir-vos una cosa aquí, que és un dels èxits, si tu vols, d'aquesta convivència així, que no ha estat fàcil, perquè jo he viscut moments èpics, però s'ha arribat un moment on no hi ha competició per la llengua. O sigui, tu saps que arribes a Flandes i és el flamenc. Punt. No hi ha més discussió. I si estàs en la regió francòfona, serà en francès. I no hi haurà ningú que dirà, oh, és que aquí es parla més d'aquest i menys de l'altre. Mm-hmm. O sigui, hi ha una seguretat. Tots tenen la seva seguretat lingüística i no hi ha competició. I és a partir d'aquí que la convivència es fa fàcil. Que és el que ens falta a nosaltres allà a Catalunya. Que saps que si en fas 25, veureu el que triguen a demanar 50. Jo no dono ni 2 anys, eh? Tot així, el pro que deia l'Eva em sembla interessant, Eva. Sí. Sí, no, perquè al final acaben sent dues comunitats que viuen cadascuna a la seva manera. Exacte. És a dir, no, diguem, nosaltres venim d'un model, o com a mínim parlo per mi personalment, en aquest cas, de bilingüisme absolut, no? I aquí no te'l pots plantejar gaire. Hi ha molt poca gent que estigui en aquesta realitat. Jo sé, per coneguts i amics, que fa uns anys enrere era relativament més comú, però avui en dia, i sobretot en determinats àmbits, no és així. O és francòfon o és neerlandòfon. I això jo crec que és una llàstima, perquè al final les llengües són riquesa i més en una ciutat com aquesta en la que es parlen infinitat de llengües. És a dir, nosaltres sortim al carrer i al matí pots parlar català, castellà, italià, anglès, francès i si en saps d'altres, els que vulguis. Vull dir, no hi ha cap mena de problema. I també pots funcionar amb la teva llengua, també, sense cap mena de problema. Ningú et dirà mai res ni et mirarà malament. Això sí, eh? Una tolerància absoluta. Els belgues, en aquest sentit, són molt oberts. No. I acabo de pensar una autoespera que parlen sovint, quasi sempre, dels francòfons i els neerlandòfons, però oblidem quasi sempre una comunitat lingüística. Els alemanys. L'alemany. Sí. Bueno, els germanòfons són els que parlen les tres. Els germanòfons, si no m'equivoco, és l'experiència que jo he tingut quan vas a Sankt-Fit o Eupen i tot això, és que et poden parlar tant en alemany, que és la seva llengua, com francès o neerlandès. Aquí puc dir-ho clar, el meu home era germanòfon. Mm-hmm. O sigui, aquesta part la conec molt bé. O sigui, a casa nostra, el meu marit parlava alemany amb els nanos, sempre. O sigui, els meus nanos han après l'alemany al bressol. I a casa estaves a taula i es parlaven els tres idiomes alhora, perquè els nanos entre ells es parlaven francès, parlaven alemany amb un pare i castellà amb mi. Jo parlava castellà amb tothom i el meu marit parlava castellà i alemany segons amb qui parlava. I era molt divertit, nosaltres no se n'adonàvem, però quan venia gent de fora a dinar a casa, flipava. Bueno, això també és un clàssic, no? Com aquell que diu, les multilingüismes a casa, no? Sí. És un clàssic perquè a Brussel·les, també és veritat que nosaltres estem parlant d'una realitat molt brusselenca, eh? Vull dir, que jo crec que els socis del casal, no? Els que viuen a l'IER, no? Sí, i altres... És una realitat absolutament neerlandòfona, no? Vull dir, és com absolutament neerlandòfona. Els que viuen només, no? La Sílvia, que viu a Overijs, doncs, evidentment, ella ha après el neerlandès. Jo, per exemple, que visc a Brussel·les, el primer vaig aprendre perquè més anava a l'universitat francòfona, vaig haver d'aprendre francès sí o sí, peti. I de fet, jo ara m'he apuntat al curs de neerlandès del casal perquè m'ha donat la gana, però jo per anar per Brussel·les no necessito el neerlandès, i això també és veritat, i això també ho hem de dir, no? Tot i que és útil, eh? Perquè de fet on vas, saps on acabes, perquè si no, no saps llegir els altres. No, total. Bueno, ens hem encarrilat molt amb les llengües, no sé si és aquesta la pregunta. Molt interessant. Moltíssimes gràcies a tots. I ara l'Oriol sembla que està esperant per fer una pregunta.
Endavant, Oriol. No té res a veure amb llengua. Bé, soc Oriol Roig, del Casal Català d'Oregó, als Estats Units. D'on traieu els calçots? Són Llorenç. Sí. Sí, això en home, part ara és podem donar la primícia, no? Llorenç, podem donar la primícia, sí, no? Que ja... La podem donar. Normalment els encomanàvem a Catalunya, però això tenia... A mi la calçotada és una de les activitats que més m'agrada del casal, perquè hi ha foc, hi ha brasa, hi ha merder, i m'agrada molt organitzar aquesta activitat, però he de dir que moltes vegades patíem quan ens venien els calçots perquè no saps exactament quan arribaran, de vegades han patit amb el viatge i tens por que comencin a fermentar i els has d'obrir, i és un merder, és un merder. Així que vam estar pensant a veure quines possibilitats hi havia i al final hem aconseguit que hi ha un pagès a Flandes que té 5.000 calçots plantats al seu camp i que van creixent plàcidament i que esperem poder-nos menjar. Sembla ser que una miqueta més tard, perquè la collita arribarà més tard, cap al maig, a finals d'abril, maig, però veurem, a veure si funciona. I si funciona, doncs haurem introduït un producte català aquí i hi haurà gent que comença ja a fregar-se les mans i que farà calçotades, no només una, sinó que podrà fer calçotades cada cap de setmana. Això és la solució americana. Aquí és molt més complicat fer-los arribar d'enlloc. Mentre els fem créixer també ens fa, tenim un pagès que ens fa créixer les senyores. Molt bé, fantàstic. Tot, teniu tot. Però jo crec que abans ho demanàvem a calçots amb S, calçotsambessa.cat, crec, sí, que ho demanàvem allà. Calçots.com. Aquí, segons quan vas al mercat de pagès de Beaverton, hi he vist calçots. No és desconegut, o sigui... Posat calçots en ser trencada. Ah. Evidentment, suposo doncs, que qui ho ha escrit devia saber què era, i dos o tres dels que passem per allà devem saber què és, però la resta del mercat, vull dir, calcots. Quants calcots? Només cal que munteu algun tinglado d'aquests i us poseu allà i els feu tastar la gent que passi. I ja està. Home, estaria bé saber com els cuinen els que no saben què és. Saps? Perquè què deu, saps o no? Són cebes tendres que em tenen. Sí, no? Deuen posar la paella, no? Tallar. Com els porros, no? Una mica, potser. Nosaltres l'any passat, l'última, aquesta que vam fer les cistelles per emportar, crec que els vam encarregar amb un noi que viu a Holanda. Sí, és veritat. Però aquest va ser... No van venir d'Holanda, però diguem que aquest era una cosa una mica curiosa perquè ell havia fet com un experiment d'introduir a nivell cultural el calçot a Holanda. Va pensar que, a més, s'esqueia amb el que ells fan i tal i qual, i muntava com una mena de... Com ara es porten aquesta mena de camionets que van... a fer esdeveniments i porta, no sé, hamburgueses, no sé què, un trac d'aquests, sí. Doncs, per això, versió calçotada, no? I anava a muntar calçotades a llocs i per festes privades o el que fos, no? Era tot molt curiós i llavors tenia una pàgina web i s'ho havia treballat i vam pensar, home, si darrere hi poses aquesta part que deia ara la Roser, no? De difusió i tal, sí, sí. Per què no? Són noves fórmules, vull dir... Ara aquest ho feia per negoci, no era una qüestió... Sí, però tots sabem que el menjar sempre és un gran reclam, no? Jo crec que als altres casals també us deu passar, això. Sí, jo la sensació que tinc és que tot, sempre que ens ajuntem és per menjar. És un dels plaers de la vida. Sí, fem cada altió, ho fem, però... Entre nosaltres és claríssim, però si te'n vas a... Si poses una paradeta de panellets al mig de... No sé, aquí seria la Gran Plaça, però no sé què seria a casa teva, però estic segura que triomfaria. Els panellets, segur. Però sobretot si els fa l'Helena. Exacte. No, funciona. I ara l'anúncia també, tinc una pregunta. Sí, jo també soc d'Oregon. Hola, Oriol, com estàs? Hola. I vull afegir més coses sobre els calçots. Ara... Hi ha un altre pagès, el de Corvales,
que també ja els té, aquest mes ja els té. I ja aquí... els té? Sí, sí, ja els té petits, eh? Ah, és novetat, això, no van bé. Em va dir, diu, home, t'esperes una mica, d'aquí un mes estaran millor. L'any passat també els hi vam comprar, eren bons. Bueno, això és l'herència del Xavi, que és el que treballava amb aquesta... amb aquest mateix pagès. Però ara aquí, a Eugene, estem en ciutats diferents, a l'octubre ja n'estaven venent, al setembre, a l'octubre, al novembre, i els restaurants ja comencen a portar-ne, i el pagès que venia aquests calçots, que són petitons, els venia amb una recepta de la salsa, del romesco. O sigui que sí que saben. Molt bé. Ah, està bé. Bona feina. Som petits. Hem d'esperar els del pagès de l'Oriol, que ja seran més grans. Bueno, i els vostres també. Només cal esperar això a l'abril o així. I així en tindrem més, en podem fer dos o tres. Això és ideal. Era el pla. Escolteu una cosa, la Sílvia, que és la coordinadora del casal que ens està escoltant i és la persona més eficient del món mundial, m'ha enviat l'adreça dels calçots i us he posat aquí el xat. Sí. I d'aquí un petó a la Sílvia. No, sí. Petons. Petons, petons. Gràcies. Moltes de les coses que hem arribat a poder fer són gràcies a la Sílvia, perquè... Sí, no? Bueno, això també va ser un canvi, no? Iba, de paradigma de la nostra... Sí. Nosaltres, o sigui, quan jo era al final del meu mandat, diguéssim, si es pot dir així, del meu mandat, em sembla molt grandiloquent mandat per això, però bueno... algunes coses que, com que estàvem creixent i veiem que teníem volum, doncs vam apostar per contractar una persona a mitja jornada. Però sí, en Llorenç, quan arriba, ja hi arriba, la Sílvia també arriba, no? Sou contemporani. Sí. Arriba president, perquè en Llorenç ja hi era al casal, eh? Sí, va ser més o menys la mateixa època. Jo tenia una pregunta també de com funcioneu, perquè em sembla que els mandats són molt curts, veritat? O m'ha semblat que votàveu cada any, de quan són? No, jo he començat el tercer mandat. El tercer? Sí, amb la súplica, que a veure si... A veure què passa. No, o sigui, representa... Com va? La Junta representa... Es renova cada any. Cada any es renova la Junta. El Consell, sí. Bueno, no té per què. Es renova la Junta i nosaltres funcionem de forma col·legiada, perquè llavors, és a dir, l'Assemblea General vota a la Junta i la Junta, entre elles, reparteix els càrrecs. Sí, llavors la Junta es vota cada any, bueno, ara fa uns anys que és més o menys el mateix, tampoc és que anem canviant aquí tot i quan. Es podria renovar, en teoria. Es podria renovar cada any, sí. I llavors, bueno, doncs això, de moment en Llorenç, doncs l'hem enganyat 3 anys. 3 anys seguits. A mi me'n van enganyar dos només, però van comptar per molts. Jo abans tenia cabell. Els teus van ser multiplicats, Roser, però... Sí, els meus eren exponencials. I a l'Helena no sé quants anys se van enganyar. Però també l'Helena va estar bastant. Bastant, no? No, 2 anys i 2 i 3 anys. Sí, però vas estar amb 2 vegades, no? Em sembla, o no? No, jo en el casal, a la Junta del Casal que hi ha, és que sempre he tingut alguna cosa a fer. Has continuat dins del Consell. Vaig començar, que vaig agafar la biblioteca, vaig acabar, després vam fer tresorera, després de tresorera vaig parar un parell d'anys com simple soci i m'enyorava. Llavors vaig començar que es va fer un club de cultura per organitzar tot el que era cultura i allà m'hi vaig trobar que era el meu. I entrant així d'allò és quan em van enganxar per ser presidenta. Jo al principi vaig dir que no, perquè jo això no era el meu, no m'hi veia. Però vaja, m'ho van posar tan bé que no vaig saber dir que no al final. I llavors, perquè sabia que seria transitori, allò que dèiem fer pont. Una cosa maca va ser que vaig fer passar de segle al casal. El 2000-2001 jo era al casal de mil·lenari. I el 2002 el 2001, sí, va ser de finals del 99,
el 2000 i el 2001, al març o abril, ja ho va agafar el Francesc Gambús. Sí, però... després, per exemple, més tard, l'Elvira Ballesta hi va estar 13 anys, ben bé. Sí, va estar bastants anys, ella. Sí. Vull dir que... L'Elvira va ser molt llarg, molt llarg. Sí, va ser... Una de les que ha sigut d'allò més llarg. Sí, vull dir que hem anat variant una mica... Ja té un mandat llarg sense ànim d'incrustar-se, perquè a vegades veus aquells mandats de les que tenen ganes d'incrustar-se i no donar explicacions, que això també ho hem viscut. Sí, però, sí, tot i així sí que creiem que anar-nos renovant, és igual si els càrrecs, no tant si els càrrecs es renoven o no, però penso que sí que és una mica filosofia del casal, no? si rectifiquem o si m'equivoco, però de que anar agafant gent nova, de que vagin entrant a la Junta, i això és una cosa que fèiem molt en els actes, no? Quan fèiem actes presencials, això la pandèmia també ens ho ha aturat molt, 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 que ara fa temps que no entra ningú a la Junta i això és raro, en realitat, no? Però clar, nosaltres anàvem als actes, sí, amb els actes, i la gent que venia als actes doncs els anàvem camalant fins que els aconseguíem enganyar-los per entrar a la Junta, no? Grans especialistes, el nostre tresorer, l'Albert CC, gran especialista en pescar gent de tot arreu. I, però clar... I com ho feu? Això de pescar ho feu bé, no? Bueno, hola, ja què tal? Abans, com et dius? Catalana, què fas a Brussel·les? No? Quant de temps? I gent de Bèlgica? També. Sí, a veure, gent de... Sí, vull dir, has de fer una... Has d'endevinar primer si té, per exemple, si ve a fer unes pràctiques de 6 mesos, et dirà que no, segur, no? Llavors, sí, primer has de fer-te el simpàtic i esbrinar quant de temps estarà aquí. I després esbrinar els seus hobbies i llavors, a partir dels hobbies, sovint és quan treus la cosa. Ah, doncs estarà al teatre. Ah, doncs podríeu fer grup de teatre en el casal. Saps? I així és. Bueno, i anar trobant, no? Anar trobant qui s'acaba enganxant. I així que no sempre funciona, però has comptat. Ah. Però és una mica anar fent aquest... I la gent de Brussel·les, de Bèlgica, també hi participa? Hi participen participen a les activitats. Nosaltres tenim, per exemple, les parelles de catalans o catalanes, que poden ser flamencs o poden ser francòfons, i moltes vegades venen a, no sé, a la calçotada o venen a algunes activitats i s'integren i els agrada, no? Ara, no sé si hem tingut mai membres del Consell que no fossin catalans. Sí, un president. Ostres. El meu home va ser també secretari al casal. Hi va haver-hi en Daniel Lachmans, que va ser president del casal. Daniel Lachmans va salvar el casal d'un dels moments més greus que ha tingut. Va ser el Daniel Lachmans que va tirar endavant el casal, perquè sí, sí. Va ser un moment molt dur, molt dur, el del 82. Mm-hmm. Sí, hi ha de tot. Sí, hi ha de tot. El que passa és que depèn quines activitats, potser no es presten tant, si no som... Sí que sí, per exemple, els alumnes de català, perquè són persones que tenen un interès en la llengua catalana i aleshores certes activitats, no sé, de tipus cultural, en català, els hi poden interessar. Si no, la llengua en aquest cas pot ser una barrera. De fet, alguna vegada havíem plantejat si havíem de fer traducció simultània amb algun acte, no?, per obrir una mica més altres comunitats, però és clar, és que perdem aleshores també una part del que estem fent. O sigui, és més en els actes tipus festius, no?, en els quals s'integra més fàcilment gent benvinguda d'amics i de... que tinguin alguna relació, no? Perquè al final és compartir un menjar o una festa i la llengua vehicular pot anar canviant, no? No és tant com una presentació o una obra de teatre o una cosa així en la qual realment sí, es perdrien. O una cosa més espontània, no? En aquest sentit també hem fet les jotes. Les jotes. Com a Sant Jordi, com us he dit en Llorenç, que ho fem amb tots els països catalans, la dansa comuna, són les jotes, i llavors el que fem és... Els castellers.
Sí, les castelles van vindre un cop. Normalment les jotes i aquest tipus de coses, o les, també ballar sardanes a la Gran Plaça, no? Però això el que fa és que ets tu que estàs al carrer i per tant la gent espontàniament veu que està passant alguna cosa, s'acosta a tu i tu has d'estar preparat. Nosaltres els hi donem punts de llibre que expliquen què són els no sé què, no? Els has de donar coses, has de poder parlar un moment amb ells, no? Has de tindre gent que estigui fent l'activitat i gent que estigui al voltant fent proselitisme, bàsicament, no? En aquest sentit. I després vam fer també amb els Amics de les Arts, que va ser l'últim gran concert que a més el vam fer, aquí hi havia Luxemburg, i vam fer amb 4 casals europeus, vam fer París, 2 concerts, Londres, Londres, Brussel·les, Luxemburg i Berlín. Vam fer un tour europeu amb els casals i en el que vam vindre a Brussel·les vam decidir, una mica a última hora, això és veritat, però vam decidir que quan ja havíem venut les entrades, perquè clar, també hem de cobrir les despeses, perquè com vendreu els Amics de les Arts tampoc és qualsevol cosa, que tots els catalans que tinguessin una entrada comprada podien convidar gratuïtament a una persona no catalana, de no parla catalana, doncs, perquè trobam que d'aquesta manera, la cosa és, si jo, si em porto el terreny personal, jo no pagaré 20 euros que valia a l'entrada al concert dels Amics de les Arts, no els pagaré per anar a veure una cultura o un grup que no sé si m'agradarà, que no conec. Ara, si em convida el meu company de pis perquè ell hi va amb uns amics i mira, és música i tal, doncs segurament sí. I bueno, no va ser super multitudinari, però sí que hi havia 20 o 25 persones que no eren de parla catalana i que no havien sentit mai els Amics de les Arts. I una mica, això és el que, però clar, amb la pandèmia, evidentment, això és impossible, no? Perquè ja connectar-te a un Zoom és una altra història, no? Però jo crec que amb físic, i si podem recuperar el físic, o per exemple ara, quan vam estar a Schumann, que ho va organitzar la delegació, amb el tió, que la Sílvia també va portar aquell tió tan xulo, no? Vam fer un tió al mig d'una fira d'entitats, no? I això fa que la gent, doncs, et pugui conèixer. Jo crec que és la part més... Sí. És el més fàcil, no? Que tu surtis al carrer o que tu provoquis, que de forma... Has de facilitar-ho molt, no? Que de forma gratuïta la gent accedeixi i que sigui això, com diu l'Eva, lúdico festivo. Sí, i a part, també, el anar-ho reproduint cada any, ara amb el tema del Covid saturat, però, per exemple, fèiem les jotes, això que explicava la Roser, a la Plaça Flagey, no? Aleshores... Primer, per poder fer això, has d'anar a la Comun a explicar què és el que vols fer, l'activitat, etc. Presentar com una mena de projecte amb fotos, explicant què és una jota, etc, etc. Tot molt innocent, perquè no vegin cap ànim polític, perquè si no, aleshores... Aquest problema sí que el tenim bastant aquí. Sí. Aquí ho tenim molt fumut, sempre ho hem d'explicar. Llavors, les fotos sempre són de nens petits ballant jotes, no hi ha mai adults, perquè no es pensin què farem aquí. I clar, i ara ja, doncs quan has anat 2 o 3 o 4 vegades, ja dius, ah, sí, aquells els catalans aquells que van a ballar, vale, de vale, llavors, rara, sí. els que fan aquella festa, vale, vale, sí, sí, llavors ja s'ho miren amb uns altres ulls. Però has d'anar en compte d'evitar polèmiques i conflictes, perquè si no et jugues no poder fer altres coses. Ens hem trobat en situacions tenses i nosaltres, com heu vist, la nostra bandera és la bandera catalana i a sobre posa imprès que és el català de Brussel·les, i l'últim cop aquest any no ens van convidar, vull dir que imagina't com està, fa 2 anys vam anar a Ferrer i Guàrdia, que és un altre il·lustre, que aquí el tenen molt reconegut, Francesc Ferrer i Guàrdia, la delegació cada any els conviden a l'homenatge, perquè la ULB, la universitat, li fa un homenatge i nosaltres també hi anem, i vam desplegar la bandera del casal, i va haver-hi un senyor del rectorat de la ULB que... Bueno, es va posar histèric dient que allò no, que no podien fer política, que era un acte d'homenatge, que no sé què. Clar, recordem en quines circumstàncies va ser... Francesc Ferrer i Guàrdia van afusellar, eh? Vull dir, cuidado, eh? Vull dir que no és un qualsevol, però no, i portàvem la senyera, que no era... Que no, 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 la senyera, i li vam dir, senyor, és que és la bandera del casal, no? Això és una pregunta jo ara, no? Vosaltres us heu tocat de ple, doncs, el tema de Catalunya, no? Sí, sí, total, i llavors això... I això, la gent com ho ha reaccionat a Brussel·les cap al casal? Com, ens entenen o no ens entenen? Hi ha de tot. I per vosaltres ho ha facilitat o no? Hi ha de tot.
Hi ha de tot. Jo, bueno, estic colonitzant una mica la conversa, però dic una cosa. Però que això justament ho vaig viure molt a la meva presidència, o sigui que dic una mica. Però me'n recordo molt, us en recordeu com va haver-hi aquella manifestació tan multitudinària a Brussel·les? Sí. Que va pujar tot el món. Allà vam muntar, no el casal directament, però vam col·laborar un... Bueno, alguns membres del casal que van voler vam col·laborar, vam ajudar que es produís, vam muntar uns concerts al voltant d'aquesta manifestació a Brussel·les, no? Però hi havia molta gent que volia venir a tocar i no sé què. I totes les sales de concert, totes ens preguntaven, que ens deien que sobretot que no podíem treure cap bandera, que no volien que fos polític, que no volien, no? Molt encaparrats amb el tema de les banderes. Inclús una ens va anul·lar perquè teníem por de que traguessin banderes. Nosaltres vam dir, bueno, doncs, bueno, normalment no ha de passar. Jo què sé, si algú entra amb una bandera, doncs, no ho sé, però em sembla que no és tan greu. I a més, amb aquests, aquí a l'exterior, no? Tu no te'n pots imaginar una cosa mega multitudinària de concert, t'has d'imaginar una cosa més petita, doncs tampoc es branda l'ocasió perquè es treguis la bandera, no? Com aquell que diu. Però sí que hi havia molt, era molt susceptible això, evidentment, sobretot la comunitat francòfona. Al contrari, la NBA, i sobretot la NBA, els flamencs de la NBA es van acostar moltíssim a nosaltres, com a casal no particularment, però per exemple l'ANC molt, l'exili molt, i bueno, amb les contràries que això porta, no? Perquè jo me'n recordo també gent d'esquerres, bueno, un amic de Portugal, una amiga italiana, no? Que em deia, bueno, vosaltres dieu que sou d'esquerres, però us esteu ajuntant amb la dreta, no? És a dir, una mica la gent d'esquerres europea que havia anat veient com això... Bueno, era una cosa que ells, que com que des d'Espanya es ven que és una cosa interna, doncs es va vendre com a cosa... Tothom tenia això al cap, perquè cal no oblidar que Espanya té molts recursos i els fa servir i els hi funciona. Està clar, sí, són, sí, sí. Els hi funciona, a més, doncs ells tenien això, però quan un cop ho van veure aquí, van dir, bueno, sí, vale, ja entenem el que esteu dient, però us esteu ajuntant amb una gent que a mi això no em quadra, no? Bueno, i és navegar sobre això. El que sí que, ha canviat molt el paradigma. Tu dius avui que ets català i la gent sap què és, no? Vull dir, la gent coneix que hi ha, bueno, la resta d'exiliats no, però Puigdemont ha arribat a sortir en els diaris de les escoles belgues, no? Vull dir, no? Que realment el coneixement és molt alt. Sí, digues. No, que això que deia la Roser, que en aquella època el que estàvem com a casal activament a nivell polític no estàvem en cap cas, simplement el que passa és que estàvem una mica en un punt d'equilibri, perquè dins mateix del casal hi havia socis de les sensibilitats vàries que poden haver amb aquesta qüestió política, i aleshores també procuràvem, doncs, clar, individualment cadascú pensar i fer el que sigui, però tampoc com a casal podíem... agafar una bandera en un sentit o en un altre, i de fet en el butlletí que abans explicava el Llorenç, que cada setmana la newsletter que s'envia, difonem tant propostes d'un costat com de l'altre, és a dir, amb això intentem ser tot lo neutrals que podem, perquè considerem que l'important és el debat. De fet, és un dels principis dels nostres estatuts, eh? Vull dir, el debat polític d'ideologia oberta, dels principis i etcètera. Vull dir, no tant com un ideari de partit, etcètera. Sí, sí, també perquè s'entengui... Això de la democràcia. Sí, és una, però no és una neutralitat entesa com a desvinculació, no. Que això ens porta molt, sinó que nosaltres evidentment tenim molt present d'on venim. Jo, vull dir, al final a una amiga meva en particular, a més era personal, però li vaig acabar dient, no? Li vaig dir, perquè ella em deia, és que els exiliats i sempre hi són, bueno, perquè nosaltres, o sigui, si un exiliat s'apunta amb una calçotada, nosaltres no li hem dit mai que no, perquè al final és un resident a Brussel·les, si vols, d'una altra índole, però viu aquí, no? Vull dir, nosaltres mai li hem dit que no, no? Mai, però hi havia alguna gent que deia, és que... clar, la calçotada és una cosa que, no? Escolti'm, que cadascú s'apunta quan vol i fa el que vol, això una, i dues, venim d'on venim, i aquest casal es funda en un exili, i això també ho hem tingut sempre present. A més, sí. A més som el casal català, perquè... No, però dir, a nosaltres ens funda un exili, ha passat tot l'exili per aquí de la Guerra Civil, ara què hem de fer?
no girar la... Vull dir, no té cap sentit. No, però vull dir, nosaltres podem ser oberts i podem dir, nosaltres fem activitats, tothom hi és benvingut, però la nostra vocació és una vocació catalanista i per defensar altres cultures igualment vàlides o altres llengües i tot això, doncs hi ha altres institucions i la nostra és el Casal Català i hem de fer cultura i llengua catalana. I pot venir gent que pensi d'una altra manera, però si a mi em tens, no, però tu no pots deixar venir aquesta altra persona, perdona. Per exemple, en el cas de l'exili, són catalans que estan a l'exterior, per què li he de dir que no? És com si ve un votant d'un altre partit que no m'agrada en absolut, però participa en una activitat i respecta aquella activitat i s'ho passa bé com qualsevol altra. Doncs no li diré, no, tu no pots perquè... Ara, si em comença a dir has de parlar en una certa llengua o has de fer no sé què, aleshores diré, noi, potser no, o potser t'has equivocat, no? Vull dir, estem oberts... Ara, hi ha certs límits que no podem passar tampoc, no? Exacte. Sí, sí. Patrick, que vols preguntar una altra cosa? Ah, que aquesta diversitat política o de col·laboració entre idees oposades a Bèlgica fa anys i anys que esteu habituats, vull dir, que fa que remuntar molt, molt lluny, perquè només un partit, veure un sol partit governar, i que si no, des de fa anys i anys, teniu comerç amb socialistes i socialcristians, socialistes i liberals, liberals i socialcristians, i ara actualment una coalició, la Vivaldi, o sigui que per tant, per un belga, el que està passant a Catalunya, no, finalment no pot sorprendre de coalició entre Junts i Esquerra i abans Convergència i que, si no, hi ha una cosa que de fet heu respost a una pregunta que volia fer, que de fet heu aconseguiu que regularment traien deixant de banda el context Covid, que gent de Brussel·les, sense cap lligam inicial amb la llengua catalana, s'interessi al que esteu fent i potser una precisió, heu aconseguit al final i esteu aconseguint que brussel·lesos siguin francòfos, neerlandòfos o germanòfos i tot, arribin a fer-se catalanòfils i catalanòfils. No sé si ho heu formulat bé. Sí, però hi hauria que posar-ho en mesura, vull dir, a quina escala, eh? No tots, no aconseguim que el percentatge que arriben a interessar-se, ja ens agradaria que fos més elevat, però bueno, ens conformem amb que a poc, no?, vagin coneixent i anar difonent. I jo crec que hi ha més gent jove ara que també s'interessa una mica, potser perquè també hi ha més mitjans digitals que els han donat altra perspectiva de Catalunya, o potser perquè han viatjat més i ho coneixen, no ho sé. Encara que tradicionalment els belgues han anat molt a Catalunya, també, vull dir, coneixen tot el que és el territori bastant. Potser el que passa és que tenen una visió més com el turista, no? El que se'ls ha venut i no tant el que és la... No es preguntaven certes coses, no? I gaudien, havien comprat els estereotips i potser arran de les coses que han passat en els darrers anys s'han començat a qüestionar, no? També, segurament. I sobre això de turistes... Han actualment vist que Catalunya no, però soc originari de Marsella i sobretot al sud-est de França hi ha moltíssims i moltíssims, no només turistes belgues, sinó també residents secundaris. Sí, sí. Que són belgues. No sé quants, quan es jubilen, no sé quants en deuen quedar aquí, perquè et puc dir per feina que tot el que és el sud d'Espanya, Alacant,
i tot el que sigui costa està infestat. O sigui que segones residències que es converteixen en primera residència quan es jubilen. És que aquí plou molt. Fa fred. Aquí fa fred, el cel és gris. És... Quan fa sol és magnífic, aquest país és meravellós i és verd i plou, però hi plou també molt. Aleshores, que suposo que quan es jubilen i el reuma comença a obrir-se pas, doncs diuen, anem cap al sud, com a les aus migratòries. Jo ho entenc perfectament, eh? Sí, no estem sorpresos, eh? Per no ser, no estem sorpresos. I a més, si tingués un sou belga i visqués allà, mare meva, és una ganga, això. Fantàstic. Home, i tant. Però sí, no, sí. De veritat, sou com deia l'amic mexicà, sou molt, molt potents, us respecteu molt i feu colla. I això és... Podeu tirar endavant anys i panys, diguem, el casal, eh? Realment de gust, no sé si es diu gust, es diu gust, escoltar-vos i compartir tot el que esteu fent. És boníssim, és boníssim, per uns 90 més. Sí, sí, és un exemple... Realment. Clar que sí, clar que sí. Mentre 90 més, sí. 90 més, mentre hi hagi gent... Que vulgui, clar, perquè si té coses només per fer-les, doncs no tindrà sentit, però mentre hi hagi gent, doncs tindrem una raó de ser, òbviament. No, és que el tema, Llorenç, és que es nota que a més de ser vosaltres bastants catalans allí, a Brussel·les, teniu un punt molt a favor de l'obertura per incorporar gent nova de fora, que no siguin catalans, si els volen, i a més sortir al carrer a dir nosaltres som catalans i això és el que fem. Uh-huh. I la gent comença a ser un intercanvi. I a mi em sembla boníssim. Sí, està molt bé, però... Digues, Roser. No, endavant. No, que dic que està molt bé i pots tenir empenta i tal, però com deia abans la Roser... Això, en alguns moments, el fet d'estar on estem, no diré que ens ha portat problemes, potser sí, no sé, però vull dir, sí que és veritat que hi ha molta gent que de seguida ja diu «Ah, perquè vosaltres, saps?», vull dir, hi ha unes forces, com allò... Però molt traies... poquet, molt poquet. Nosaltres aquí tenim poc catalans, molts poquets catalans. Aquí, diguem, a Paranà, jo dic allí, no? Sí, descendents, sí, catalanòfils, sí. Però el 2017 la premsa va venir al casal i nosaltres vam sortir del casal dient és la nostra opinió, no estem parlant pel casal tot, perquè fins i tot a la junta directiva teníem i tenim una persona que no està d'acord. Però... el referèndum va de democràcia. I això és el que explicàvem. Coses bàsiques. Sí, sí. Va no, de democràcia. És de primer de democràcia. Guanyarem o perdrem. No ho sé, però... No, però és que a més, si es pot votar, això ja és una victòria. Després, com a poble català, nosaltres acceptem un sí o acceptem un no. Exacte. Que surti de les urnes, però no acceptem un no a les urnes. És a dir, si tu em dius no les pots posar, aleshores jo em reboto. Ara, si la gent majoritàriament vota que no, doncs és una decisió totalment democràtica, no? Que és això que dèiem, hi ha uns límits. O sigui, en fi. Però nosaltres sempre hem intentat fer una feina, hem intentat no caure en... A veure, la nostra tasca intenta ser força neta, no? Ens centrem en coses de llengua i cultura... També tenim un luxe i és que hi ha altres entitats que ja fan una altra tasca molt més clara i més radical, no? I nosaltres ens centrem en el que faria un casal català obert a totes les ideologies, no? També hi ha l'ANC, no? Exacte. Hi ha l'ANC, hi ha una part més institucional que és la delegació i nosaltres ens hem autoobligat... La Casa de la República.
Exacte, una clar, altra, veus? Sí, sí. En una altra. No, però jo, és a dir, quan calgui hem donat suport, vull dir, jo mateixa com a presidenta del casal vaig presentar l'acte de retorn del president Puigdemont, vull dir, que hem fet, que hem anat fent de tot, no? I les sardanes, com es diu, la Federació Catalana de Sardanes va donar una medalla d'honor a Lluís Puig. En Lluís Puig és el conseller Puig, és soci del Casal Català, i nosaltres, doncs, ell ens va fer una petició i nosaltres ens vam posar a disposició com a qualsevol altre soci, no? Vull dir que també quan he tingut la contrària de que se'ns ha dit, ah, és que no sé què, bueno, escolti'm, no sé, hi ha molts polítics d'un altre color polític que passen per Brussel·les i no ens truquen pas, no ens avisen, no? Vull dir, n'hi ha uns que ens truquen i n'hi ha uns altres que no, doncs no, no és culpa nostra, això. Vull dir, no. També m'encanta la vocació que teniu de Països Catalans. El seu pas tallers... Això ho hem anat treballant molt els últims anys, perquè també hem fet connexió amb altres comunitats i és important, perquè al final és la mateixa llengua. I participa gent de tots els Països Catalans? Costa una mica, també, aquí tot. Que som casals de Països Catalans, però... Sí, és veritat, vosaltres ho teniu en el nom, eh? Sí. Nosaltres no, però crec que sí, que mica en mica, és a dir, per exemple, sí que n'hi ha uns valencians que són superdecidus, que els tenim confiadíssims. I els tenim camalats perquè ens facin una paella. De paelles. No, diverses. Era com una mostra, no? Mostra de paella, sí. Però llavors amb la resta, bueno, quan fem els actes conjunts venen una mica més, quan no els fem conjunts costa una mica més. Ara, per això, amb les tallers, amb el tema tallers, sí que venen molts valencians i, de fet, s'ha creat un espai valencià, a part del casal, per desgràcia, perquè volíem que estigués a dintre, però bueno, passa res, perquè ens coordinem i fem... Però bueno, jo el que volia dir abans de que la Mercè feia el comentari, dic, jo crec que parlava de que fem grup i tal, jo crec que al final és que ens com passional, no? Quasi bé. O sigui, és com una cosa de passió i per tant això doncs, mou mars i muntanyes. Sí, però també hi ha una cosa, Roser, que a vegades ho hem parlat, que hi ha una mica un perfil, que al final acabem sent el mateix perfil de gent que ens afegim. Això passa, això les millors famílies. Exacte, que quan s'ha de treballar doncs no tenim manies i donem el cop de mà. I llavors acabes analitzant i sí que hi ha moments de la història en què possiblement es conjuga les circumstàncies de que som un grup i bueno, no sé, jo crec que ara el repte és trobar aquest relleu de gent, renovar-nos, continuar. Ara segur que aquests 90 anys no han sigut pas plàcids, no? Abans l'Helena deia, no. En l'ACMA ens va haver de remuntar el casal. No, sempre s'acaba. Sí, el casal sempre... Sí, però jo ho diria de totes les associacions. Sí. És lògic, És lògic, són cicles. Mentre no mori... La Rosario Palomino, de No em canvies la llengua, que també, diguem, nosaltres subscrivim aquesta campanya i donem tot el suport, doncs vol intervenir. Moltes gràcies, Cristian. És que havia pensat si havíeu fet algun testeig de ratafia. No hem fet això. No, bona idea. Encara no. Exacte, encara no, Llorena. Encara no, perquè se'ns acudeix a cada cosa. Perquè ara que fa fred, la ratafia, un xupito de ratafia... És una bona idea. Tenim un soci gallec, camalat, que ens farà també, ens farà una queimada i ens ensenyarà el seu licor d'herbes i el de cafè i farem una cata comparativa. Això de la ratafia arribarà perquè també hi ha diverses escoles. Alguns prefereixen una, els altres prefereixen l'altra. També m'hem fet el cremat de rom, vull dir, anem fent coses. Anem fent cosetes, però el concurs de ratafia aquest o la cata encara no s'ha fet, no. És el duro bol que vam fer, és un taller de ratafia. Ah, sí? Ostres. Us dono com a idea. Jo en ma vida havia fet ratafia i vam fer el taller aquest i a partir d'aquell any, i ara fa ja d'això, no sé, 5 o 6 anys, doncs cada any, 2 anys, faig la meva ratafia. I surt bé?
Sí, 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 sí. És, a prova de, és a prova d'idiotes, això. Bueno, bueno. Estic m'hi apunto. A mi em van dir... A mi, jo sé que em va, a la casa de la part més... em van fer i no m'ha sortit especialment bé, m'han dit. Eh? O sigui, ah, no, aquella la part més difícil, no? Potser per això vam fer el taller i vam estar ben ensenyats, no ho sé. La part més difícil és trobar les anous verdes. Ja. Llavors, si teniu això solucionat, doncs ja teniu mig problema fet. Home, aquí a nous jo crec que som capaços de trobar-ne. Passa'm la recepta que jo aquí tinc. Tres nogals especials. Ah, carai, Mercè, fes enviaments al món, a tot el món. I castanyers allà, més al darrere. Perfecte. Jo la t'envio cada any, la recepta. Vull dir, no, no en tinc cap així, és... És una mica com la pizza. És com la pizza. Poses el que tens en aquell moment sempre i quan hi hagi anous verdes. Nous verdes tinc. El que necessito és saber les quantitats. Jo a l'Equador no sé... No de nous, sinó de... No, no és només la quantitat, és quan s'han d'agafar. A Equador no ho sé. A Equador no ho sé. Sí que n'hi ha, també. A l'hemisferi nord, l'hemisferi nord és els vols de Sant Joan. Aquí ara, perquè en realitat per a Setmana Santa ja estan bé, però ara estan verdes. Sí, sí, és que han de ser verdes. Fa uns dies va haver una, no sé, granissada, no sé com es diu. Sí, sí. No? Una calamarsada. Mm? I que sí, m'ha ha baixat, però un munt de nous verdes. Doncs ràpid, ràpid, ratafia d'emergència. Us puc enviar l'adreça de casa meva perquè envieu les ampolles per provar-la. Sí. Hauríem d'organitzar aleshores un concurs internacional de ratafia dels casals. Amb aquest taller es podria fer per... Va, això seria molt divertit. Això la fiem. Jo vull ser jurat. Vinga, va, sí, no ho sé. No sé, aquestes coses. I tant. Seria superdivertit. Jo m'autoanomeno jutgessa. No, tu no pateixis, que d'aquí dos consells això està organitzat. Em feu una por. Home, aquesta t'agradaria, Llorenç. Tot el que sigui puerga t'agradarà. Eh? Sí, sí. Ara tenim previst, si no m'equivoco, aviat, però la programació potser la saps millor tu, és una de truites de patata. No? Sí, bé. No. Això sí, em sembla que va ser la Roser que va proposar que el... A veure, és el casal basc fa... Un concurs de truites i tal. I ens hi han convidat diverses vegades, si no m'equivoco, no? Sí. Però aquest any hem quedat, doncs, que nosaltres farem el nostre, diguem, hi haurà l'eliminatòria, no? Ells faran el seu, nosaltres farem el nostre i després ens enfrontarem a la Champions final. League de, sí, de truites de patates. La gran final. Que divertit, això. No, tenim molt bon rotllo amb el casal basc. Sí. I ells també tenen molta canya i són un casal amb molta empenta i tal, i ens agrada muntar saraus. I de menjar en saben, de menjar en saben. Sí, en saben. Oh. Sí, en saben. Sí, sí. Doncs, molt bé, no sé si no hi ha més preguntes al públic, potser és hora d'anar acabant. Ja a Brussel·les és una mica més tard. Una miqueta. Aquesta llena d'anar a dormir. Però, ostres, ha estat superenriquidor saber el que feu. Impressionant, realment. Us felicitem, tots. Moltes gràcies. Un plaer escoltar-vos. Gràcies per convidar-nos. Ha sigut també un plaer. Sí, és molt xulo. Moltes gràcies. Sí. Podríem acabar amb el vostre vídeo, aquest així que té molta marxa, no? Sisplau. Vinga. Sí, vinga. Un resum d'aquest any només, eh? D'aquest any. Només d'aquest any, sí.
Repeteix, eh? Bé, doncs per molts anys, eh? Per moltíssims anys. Abans. Gràcies. Ja som, no sé si som out of the record, ja? Encara està recording. Sí. Abraçada. Passem al torn de Castellà i Santiago. Després sempre fem una mica out of the record, però... Això va ser Qui som? Del projecte Casals en Xarxa, un programa dels tres casals de l'Equador. Casal Català de Guayaquil, Casal Català i dels Països Catalans de Quito, Casal Català de Cuenca. Retransmet Radio América Barcelona.